La Biblioteca de Viladecans ha rebut el Certificat de Qualitat Ambiental que otorga a la Generalitat de Catalunya a aquells productes i serveis que tenen especial cura amb l'entorn. Coincidint amb el Dia Mundial del Medi Ambient, la de Viladecans ha estat una de les 12 biblioteques distingides de les 220 que integren la xarxa de biblioteques de Catalunya. Perquè té cura del medi ambient, perquè està intentant en aquests moments reduir el consum de la pròpia biblioteca, el consum elèctric, el consum de calefacció, el consum de refrigeració, i hem estalviat l'any passat el 23% de la despesa de l'any anterior. Estan fent un esforç important i aquest esforç és la mostra d'aquest certificat absolutament merescut. Tot es va iniciar amb la implantació de les plaques fotovoltaiques a l'any 2004, finals del 2004, inicis del 2005, l'estalvi del consum d'aigua amb les cisternes d'aigua i, de mica en mica, hem anat fent petites millores de reciclatge, d'envasos, de, de paper, de recollida selectiva de piles, de recursos de material informàtic i hem arribat a aconseguir aquest certificat energètic. A les seves instal·lacions també es pot trobar tota una secció anomenada Ecoteca, amb un ampli catàleg al voltant del medi ambient, l'ecologia, l'estalvi energètic i les fonts d'energia renovables. En breu s'instal·larà una placa oficial que donarà fe de l'aposta de la biblioteca per la sostenibilitat.